Te'n recordeu de la seva tràgica història? Senyor Garriga, amb el sistema d'avui en dia no anirem enlloc. Doncs sí, senyor Puigantic, anem ben fotuts. I per això s'ha d'anar ben preparat. Senyor, que encara el pagaran. Què m'han de fer a mi aquesta colla de feixistes? ¡Alto! ¡Deténganse! ¡Alto! Pues ja em veieu, no? Aquí, tancat com una rata. No passa ni un reflor de llum. No es pot dir res, no ve ningú. Sobretot vosaltres dues. És una vergonya, això. No entenc per què estic aquí encara. Germà, em deia una cosa. Aviam. Demà a les 9 serà ja la sentència. Ho temia ja. Aquesta colla de titelles no saben fer res més a la vida. Maltractar i matar a innocents. Espere. ¿Tienes algo a decir? ¿Algo a decir? Proceda, por favor. Bueno, esto ya está. L'execució de Salvador Puigantic va ser l'última pena de mort aplicada pel Garrot Vil. A partir d'aquí es començà a organitzar manifestacions per part d'altres països europeus com a protesta de l'execució. Salvador Puigantic va ser enterrat al cementiri de Montjuïc a l'edat dels 25 anys.